Espero que se sent, oi? Em sembla? Sí. Doncs bona nit, benvinguts tots al segon... Més alt? Hola? Sí. D'acord, doncs com deia, benvinguts a la segona xerrada del debat constituent. Benvinguts també als ponents, el senyor Pere Ortega, el senyor Jaume... Perdó, és que sempre li deia Jaume jo. Recasens i el moderador, el Quim Arrufat. Doncs mireu, abans de començar a parlar ells, doncs us explicaré una mica, us emmarcaré què és el debat constituent. El debat constituent és un encàrrec que va fer el president Torra a Lluís Llach. Ell va buscar un consell assessor i van preparar una sèrie d'un qüestionari. De fet, el que ha de ser és una consulta, el que vol ser és una consulta a la ciutadania mitjançant justament aquest qüestionari. El qüestionari consta de 144 preguntes i està repartit, aquestes preguntes estan englobades en 7 àmbits i en diversos subàmbits. Us llegeixo també els àmbits perquè veieu una mica de què pot anar. El primer són elements constitutius, model d'estat, llengua, nacionalitat, ciutadania, immigració, etc. El segon és el de drets civils, polítics, socials, econòmics, culturals, d'animals i natura, etc. Aquest és el que vam fer, el primer debat que vam fer aquí, va ser justament aquest segon. El tercer és la participació política i organització del poder, poder legislatiu, judicial, control sobre el poder, garanties constitucionals i drets humans. El quart, organització territorial, divisió político-administrativa, model territorial. El cinquè és el model econòmic i treball. El sisè, territori, béns naturals, sectors estratègics i empreses públiques. I el setè, seguretat i relacions internacionals, defensa, seguretat i protecció, tractats internacionals, etc. Aquest és justament el que fem avui. Aleshores us explicaré una mica qui pot respondre a aquest qüestionari i com s'ha de fer. Doncs el qüestionari el poden respondre les persones, ciutadans, residents a Catalunya, majors de 16 anys. Evidentment, no cal que tinguin cap tipus, cap perfil ideològic, pot ser qualsevol qui respongui. És a dir, pot ser tant independentistes com unionistes, qui vulgui. De quina manera es pot contestar aquest qüestionari? Clar, 144 preguntes que he comentat abans donen per molt. I, evidentment, fer les 144 preguntes d'una tacada és una cosa una mica pesada, sobretot a les últimes preguntes. Per tant, es pot fer per parts, és a dir, es poden començar a fer unes preguntes, el que sí que hauríeu de fer és aleshores guardar-ho, perquè si no ho guardeu ho torneu a perdre tot, doncs guardar aquestes respostes, doncs podeu fer-ho un dia, podeu tornar un altre dia, les podeu corregir, podeu fer el que vulgueu, fins i tot podeu deixar-ne per contestar. Tampoc no passa res si no es contesten totes. I justament la data límit és el maig del 2022, de l'any que ve. De fet, havia de ser a final d'aquest any, però ho han allargat fins al 2022. Últimament és quan es veuen més debats, quan busques la pàgina de Telegram de debat constituent, és quan se'n veuen més de debats. Per tant, la cosa s'està animant ara. I justament, clar, moltes vegades si tu vols contestar totes aquestes preguntes, en algun cas hi ha alguna cosa que vas, home, jo aquí no en tinc ni idea i no sé de què va. I aquí és on entra el nom aquest de debat constituent. Justament el que volem fer és això, que la gent pugui treballar i pugui fer aquesta... Ara, de fet, és feina nostra ja de poder contestar això i el que volem és tenir gent que ens pugui ajudar a fer-ho. En un cas, hi ha dos tipus que nosaltres dèiem els debats grans i els debats petits, i això ho comentem nosaltres a la coordinadora. Un debat gran seria un debat en el qual invitàvem a ponents i que el que fèiem era donar-nos una mica de llum sobre alguna idea que nosaltres no en tinguéssim gaire coneixement, i els debats petits que serien unes reunions, comentaven fins i tot que podien ser reunions d'amics de 10-15 persones on es pogués debatre i parlar. O sigui, no calia tampoc arribar a cap conclusió. Cadascú té la seva idea, cadascú pensa una cosa i el bo és aquesta interrelació d'idees. Bé, però per fer aquestes preguntes, per contestar-les, suposo que més o menys, no sé si ho sabeu, però us heu d'enregistrar.
I això s'ha de fer telemàticament, és a dir, ho podeu fer en el mòbil o ho podeu fer a la tablet o a l'ordinador. Aleshores, per fer-ho, doncs heu de baixar una aplicació, una app, us comença a preguntar, nosaltres teníem aquí preparat això per fer-ho, però si tenim temps ho farem i si no tenim temps no ho farem. Però sí que tenim, us hem deixat aquí uns papers, uns fulls i un díptic que ho explica també com fer-se. Jo us explicaré només 4 coses que són justament on jo em vaig equivocar i per tant, clar, no sé, igual és una gran pretensió pensar que tothom s'equivocarà al mateix lloc, però bueno, jo us explico on em vaig equivocar. Una de les coses és guardar, us diuen evidentment el mòbil, l'adreça de mail, doncs poseu l'adreça i després us demanen una contrasenya. Doncs la contrasenya guardeu-la en algun lloc, perquè després l'haureu d'utilitzar i si no la teniu us tocarà tornar a registrar. Aquesta és una cosa. I la següent cosa és que quan entreu a dintre doncs us demanen també que feu una fotografia al DNI. Algú avui em comentava que hi ha entrat sense cap fotografia, però normalment demanen la fotografia, una cara i de l'altra cara. Això és perquè, com hem dit que la gent havia de tenir més de 16 anys, doncs el que es queden és amb l'edat aquella de naixement. I a més resident a Catalunya, per tant també es pot veure a la segona part del carnet. I a part d'això també, evidentment, hi ha el DNI i amb el DNI doncs, se suposa que únicament es pot votar o es pot fer el qüestionari una vegada i no es pot tornar a fer el qüestionari. Bé, doncs ja dic, si després podem, si no poguéssim fer-ho, si no poguéssim passar-ho, ja dic que teniu el full, però a part d'això, si hi ha algú que té algun problema, també teniu en el full l'adreça, on podeu enviar-ho, crec que és garraf@debatconstituent.cat, si no m'equivoco, aleshores podeu enviar aquí un correu dient mira, vaig venir aquí a la reunió, no me'n surto, m'ho podríeu explicar, aleshores ens podríem qüestionar si hi ha molta gent, doncs de tornar a fer una reunió i de passar-ho, d'ensenyar-ho, etc. Doncs per això, justament per això, en tot cas ja quedaríem, ja miraríem com fer-ho. De fet, el que ens interessa a nosaltres és això, que pugueu entrar i que pugueu contestar un qüestionari. Sabeu que un qüestionari, si no hi ha una mostra gran, doncs no serveix per gaire cosa. Per tant, com a més millor i sisplau, doncs aneu dient també a la gent. Crec que ja estava això. I una altra cosa que volia comentar, aclarir que el debat constituent no és l'ANC, no és Òmnium, no és el Consell per la República, res, no té res a veure. El procés constituent és únicament això, és una cosa que va començar el 2018 i s'acabarà, suposem, al maig del 2022. Va començar el 2018 la primera reunió, la primera manera de treballar amb el Consell Assessor. Aleshores, doncs això és una cosa que funciona així, està que hi hagi aquí gent posada que sigui de l'ANC, no té res a veure, és a dir, res absolutament. I animar-vos també que aneu al concert del dia 18, suposo que allà també en parlaran del debat constituent i ens en faran 5 cèntims també de com poder fer l'enregistrament de cada un. Arribats aquí, jo ja ho deixo estar, li passo la paraula al Quim Arrufat i quan vulguis. Gràcies. Bona tarda. Bé, sí, se sent? Ara està encès el... Sí. Funciona, no? Si treus la mascareta. Bueno, se'm sent o bé? O sigui, amb mascareta se'm sent bé, sí? Posa el micro. No, jo, si em sentiu bé, no? Sí, si no, jo crido, Tinc veu, per cuidar el volum. No, molt content. Us deixo el micro aquí en tot cas, però t'has d'acostar. Hola? Espera, pujo la veu. Si se sent, si ara funciona. Sí. No veig tothom amb mascareta. Vulgueu vosaltres. Hola? Ara s'acopla. No? Això va de davant i darrere, no? Bé, doncs, bona tarda. Sí. Paga. No està tancat ja. Hola? Bé, doncs, bona tarda. Un plaer ser aquí i només presentant ells dos que faran aquesta primera part de l'acte d'avui, que és una exposició d'un quart d'hora cadascú sobre un tema que han fins i tot pensat de distribuir-se, diguéssim, o de repartir-se, però finalment tots dos parlaran
tots dos temes, que és defensa i seguretat, que no són exactament el mateix, però hi tenen bastant a veure. El que tenen a veure una cosa amb l'altra és, diguéssim, el tronc principal segurament, però cadascuna d'elles, a més, toca moltes altres qüestions, no? Per defensa, entenem, no? Un marc de seguretat internacional i per tant també té molt a veure amb relacions internacionals, amb institucions internacionals, amb tractats, amb comerç internacional, no? Amb comerç també, no? Sobradament, defensa, un comerç del menys regular i del més regular també, i amb seguretat també s'obren un ventall de temes que gairebé abarquen, no? Depèn de com entenguem el concepte de seguretat i des d'on vulguem abordar la seguretat, que abarquen des de drets socials a drets ecològics, a tota mena de crisis que poden, disfuncions del sistema o coses que poden afectar-nos com a comunitat i poden posar en risc la nostra seguretat, no? Depèn de com entenguem nosaltres o cadascú des de la seva òptica o des del seu prisma la seguretat. Bé, l'Amadeu, darrerament, diguéssim, els darrers 2 o 3 anys m'ha quedat bastant clar que és el referent per antonomàsia ara mateix del concepte de seguretat, sobretot per a les esquerres a Catalunya. No sabria rebatre'l, diguéssim, si és més d'esquerra cap aquí o més d'esquerra cap allà o el que sigui, però en tot cas sí que m'ha quedat clar que se l'anomena, se'l referencia i se li fa cert cas, i això és bastant complicat. D'esquerra cap allà. En l'àmbit de la seguretat, i això justament és com un debat normalment antinòmic, que no casa gaire bé, esquerres i seguretat, i llavors marxa tothom i es queda la sala buida, no? Però, per tant, no deixa de ser una veu interessant, que pugui formular polítiques de seguretat, però també alhora, a part que ha tingut molts càrrecs i molt d'assessor i de director de moltes coses, perquè la biografia no s'acaba, però en tot cas ha treballat en diferents institucions internacionals, assessorant justament temes dels que parlarà avui, a la Unió Europea, al Consell d'Europa, crec, la Interpol, que no deixa de ser també meritós, i a més ser d'esquerres, no sembla que casi. I ara actualment és comissionat de seguretat per l'Ajuntament de Barcelona. Ja no? Crec que no. Ja m'ho semblava, però ho posava a internet. I és criminòleg, diguéssim, d'estudis i de professió, i això ens porta normalment a fantasiejar al voltant de detectius privats i investigacions truculentes, però que la criminologia aborda moltes altres coses que no només la intriga. I d'altra banda tenim en Pere Ortega, que jo crec que el coneixeu sobradament també, potser més i tot que l'Amadeu, perquè bàsicament és gairebé, no ell, però en tot cas ell i la institució i el treball que l'acompanya al seu voltant, la institució del Centre d'Estudis per la Pau, l'única veu potent acreditada de l'estat espanyol, gairebé diria, que any rere any invariablement recalcula, investiga i posa de relleu el volum real de despesa pública que se'n va en les tasques de defensa, el que se'n va cap a dins del qual hi ha una part importantíssima, totes elles, una i l'altra, opaques, que també va alimentar el que està esdevenint els darrers 2 anys amb el darrer govern un dels vectors de la seva política keynesiana de desenvolupament econòmic, que és invertir en la indústria armamentística per potenciar aquest 7è lloc mundial d'exportació d'armes que té l'estat espanyol, que no és cap broma, està a molta distància dels Estats Units o d'altres, però és el 7è lloc, i potenciar-lo com una font de generació de treball, és a dir, de llocs de treball i per a l'exportació, i per tant augmentar les exportacions per la via d'augmentar l'exportació d'armes, que no és de tenir un punt pervers i òbviament torna a posar de relleu aquella malla internacional de relacions internacionals que la defensa sempre implica, que és quins acords, quins pactes, quins tractats, quines diplomàcies i en un marc creixentment agressiu de les relacions internacionals des de fa 5, 6, 7 anys, en què hi ha descaradament les institucions que intentaven fer d'un marc comú, d'un així suavitzador del realisme polític o del neorealisme polític aquest de l'enfrontament de tots contra tots, doncs ja s'han quedat bastant marginades i s'ha passat un altre cop obertament
un joc d'escacs pur i dur de la diplomàcia entre estats. Ell és expert en això, però i llicenciat en Història, pot ser? Sí. I ara d'això del centre de l'As n'és president emèrit, suposo que hi ha noves fornades que se'n fan càrrec. Exacte. Els anys no perdonen i s'ha de donar pas jo d'això no ho he dit. Nova generació. I crec que hi ha, com a introducció i com a presentació, valdria, tindran un torn per cadascú i després en el torn de preguntes podrem tornar a intervenir i crec que l'ordre és que comença l'Amadeu i això, tots dos parlaran de tots dos temes de seguretat i de defensa. Molt bé. Prova el micro, a veure si... Clar, jo me'l vaig movent aquí, no? L'hem provat 10.000 vegades. No, jo per una miqueta. No, a veure, dóna-li i ara veuràs. Funciona. Hem estat provant 10.000 vegades. Sí, funciona. Espera. Doncs parla. Els peus a l'una mica més. Tant és un altre. Ja està. No sé si posar-me la mascareta. Crec que puc parlar sense mascareta. A prou distància de seguretat. Bueno, en primer lloc, gràcies per convidar-me en aquest acte, que realment em penso que és de les coses importants que estem fent en el país en aquest moment, és a dir, treballar en aquest procés. Un parell de matisacions pel que fa al currículum. Ja no estic a Interpol, estava en el comitè d'ètica d'Interpol i vaig dimitir la setmana passada. Perquè a canvi de 75 milions d'euros de donació dels Emirats Àrabs Units han col·locat de president d'Interpol a un general torturador que, a més, ve d'un país que no respecta els drets humans i els drets de les dones. I per tant, jo vaig dimitir el mateix dia que vam nomenar, ipso facto, és a dir, que ja no formo part del Consell d'Ètica d'Interpol, perquè si posen aquest senyor que no té cap mena d'ètica davant, doncs jo no puc seguir parlant d'ètica en aquest context. I per sorprendre el Quim Arrufat una mica més, et diré que a sobre soc auditor militar francès. Que dec ser l'únic progre d'aquest país que és auditor militar. Francès. És a dir, que algú d'això sí que m'ho he preparat i els hi voldria donar 4 idees. També us diré una cosa, que quan em van convidar, el primer que vaig pensar, i perdoneu-me si soc molt sincer, però ja he arribat a una edat que m'és igual, hosti, no sabem defensar la independència d'aquest país, no sabem defensar la quota de Netflix, no sabem defensar l'escola i estem parlant d'exèrcit? Com diuen els joves d'ara, en sèrio? Doncs, però després vaig pensar, bueno, sí, val la pena seguir-ne parlant, encara que l'horitzó, almenys la meva expectativa d'horitzó d'independència en aquest país, la veig una mica més lluny del que la veia fa uns anys o uns mesos enrere. Bé, i a partir d'aquí els diré una cosa que és una obvietat. És a dir, per parlar de seguretat i per parlar d'exèrcit, primer cal tenir un estat. Perquè si no, podem parlar de seguretat, però és una seguretat relativa, la que es deixa l'autonomia, i l'exèrcit ni en parlem. Ara, pensem una cosa, si volem fer un estat com els de tota la vida, com els que van sortir de la pau de Westfàlia, és això el que volem, és a dir, volem fer un estat del segle XIX. Ja tenim l'ocasió de fer-lo nou, si és que algun dia la tenim, però hem de fer una cosa diferent. Perquè això és com dir, vull muntar una empresa i vull comprar màquines de vapor i carbó. Dius, escolti, aviam, si munta una empresa, munti la moderna. És a dir, vull muntar una empresa i comprarem Hispano-Olivetis. No, compri ordenadors. I a vegades sento parlar de l'Estat com si volguessin fer l'empresa amb Hispano-Olivetis. No, si hem de fer un estat, fem un estat modern, fem un estat sostenible, fem un estat en un marc global local, fem un estat de governabilitat, allò que Foucault deia la governabilitat, fem un estat des del pensament del biocontrol. No tornem a pensar les coses del segle XIX, perquè és que jo no sé si val la pena fer un estat antic. Ara, com hauria de ser un estat nou, diferent, modern, en el context de nacions? Això és el que hauríem de pensar.
però no donem per fet això, ja sabem de què estem parlant. No, perquè a vegades, si sabem de què estem parlant d'una cosa una mica rància. En acabat, cal veure l'exèrcit o la seguretat com un tema de defensa, de protecció, però també cal analitzar-lo com un tema de poder. Són estructures de poder. I com a tals estructures de poder tenen els seus interessos. I, per tant, a vegades actuen tant la policia com les forces armades com un aparell d'estat, en el sentit del QSER, però que a vegades actuen com un sistema, amb interessos propis. I amb interessos propis que no sempre coincideixen amb els de l'Estat, que és el seu mandat. Aleshores també potser que analitzem, no ens limitem a veure la policia és un aparell d'estat, o l'exèrcit és un aparell d'estat, sinó que al tanto perquè són corporacions amb interessos propis. I alguns d'ells, com l'exèrcit, mouen molts diners, això en Pere sap molt més que jo, però són interessos propis lligats a interessos econòmics de grups i de lobbies. Que aviam, pensem, marquem un context. En acabat, jo els volia plantejar dos disjuntives que centrarem en dos grups de persones. Els primers, més antics, són Maquiavel i Napoleó. Maquiavel, quan parlava d'exèrcits, estava pensant en conquesta de territori. Estava pensant en apoderar-se d'un territori, estat era territori. Napoleó, quan parlava d'exèrcits, també pensava en territori, esclar, però pensava molt també en control d'aquell territori. Per això va posar a un senyor que es deia Josep Fouché com a cap de la policia, perquè no era només tenir molt territori, sinó tenir molt territori controlat. Això és una diferència que va del Renaixement a, diguem-ne, el que seria el període clàssic del pensament polític. Però és que, esclar, ara ja no estem a Napoleó. És a dir, ara hem de pensar d'una altra manera aquests mecanismes de control. Abans els he citat Foucault, podem citar altres autors també, però en tot cas hem de començar a pensar en quines noves formes de control estan desenvolupant-se, perquè algunes d'elles ja no passen per l'Estat. Aleshores, potser que no pensem sempre exèrcit, policia, estat, perquè hi ha altres tipus de control que s'escapen d'aquest marc i que no els tenim tampoc controlats. Estratègies i models. Si parlem d'estratègies i models, aquí tenim una altra mala peça al taler, que és que amb això de la globalització i de l'espai global local, en què l'Estat ha quedat al mig i és massa gran per segons quines coses que ho han de fer des de l'àmbit local, i l'àmbit local no té els medis per fer-ho, i quan ho fa sense medis i per tant li surt malament. I en l'àmbit supraestatal, en què les coses venen donades, això no sona una mica, en què les coses venen donades també de fora, en aquest doble joc estem perdent aquella vella distinció que es va anar molt bé per un període democràtic de seguretat interior i seguretat exterior. Hi havia un moment que deia seguretat exterior, l'exèrcit, seguretat interior, la policia. Al tanto, perquè amb la globalització, l'interior i l'exterior s'han barrejat. Quan parlem de narcotràfic, quan parlem de terrorisme, tot això, interior i exterior es barregen. I en el moment en què es barregen, l'exèrcit torna a l'interior. I aleshores aquí tenim una barreja perquè les guerres ja no es fan entre estats, o quasi poques es fan entre estats. Ara passa el que se'n diu conflictes asimètrics, entre estat islàmic i Síria, o un arc de conflictes, o a Mali. És a dir, són aquest tipus de conflictes asimètrics que exporten un tipus de, el que anomenem terrorisme, que fa que aquí estem reutilitzant el llenguatge bèl·lic a dintre del propi país. Estem en guerra amb el terrorisme és l'enemic, i comença pel terrorisme, i en dret penal ara hi ha, amb Jacobs, en alemany, el dret penal de l'enemic ha entrat dintre dels ordenaments jurídics ordinaris. És a dir que estem barrejant el que és seguretat interior i el que és seguretat exterior. No és que m'agradi, al contrari, però està passant. I per tant hem de començar a descriure la realitat des d'aquesta perspectiva de seguretat interior i seguretat exterior. I a més, per afegir-hi un últim tema de seguretat, en els darrers anys l'Estat, que ha demostrat la seva incompetència amb els temes de seguretat,
com més agressiu es posa, més incompetència demostra. Perquè, clar, la gràcia de la seguretat és el monopoli legítim, allò que deia Max Weber, el monopoli legítim, però aquí la gent ho tradueix com el monopoli legítim de la força. No entenc per què, perquè en alemany és Herrschaft. És a dir, i Herrschaft és domini, no és força. És el domini el que li importa a Max Weber. Per tant, aquest concepte de domini és el concepte que va lligat a l'ordre públic, és el concepte que va lligat a la seguretat de l'Estat, ho dic en castellà perquè tots hem crescut amb el concepte castellà de seguretat de l'Estat i l'ordre públic. Allò, la calle soy yo, que deia Fraga. Per tant, la seguretat exterior i interior anava destinada a la major protecció de l'Estat front als seus enemics exteriors i als seus enemics interiors. Bé, això està canviant a partir dels anys 90, des del PNUD i des d'altres institucions de Nacions Unides, s'estan plantejant el concepte de seguretat humana, que és un concepte que canvia el paradigma, que el que s'ha de sentir segur no és l'Estat, sinó les persones. A partir d'aquí anem a un concepte molt ampli, en què seguretat humana és que no m'atraquin, que no em robin, que no sé què, però també que no em matin amb els menjars que compro al supermercat, que no em matin amb l'aire que respiro, la pol·lució, és un concepte molt ampli, que a vegades les coses quan es fan tan àmplies no volen dir res, però el concepte aquest, tot i que jo n'he sigut molt crític i en soc molt crític, penso que té una vessant positiva, que és que canvia el focus de la protecció de l'Estat a la protecció dels éssers humans, de les persones. Per dir-ho d'alguna manera, quan jo sento parlant alguns teòrics, després ho acabaré de rematar, però alguns teòrics catalans que volen ser teòrics del tema de la seguretat i que propugnen l'armamentisme, en parlen de seguretat nacional. A mi, primer, em fa molta por. Em fa molta por perquè vaig viure els anys de Llatinoamèrica de la seguretat nacional i és un concepte que prefereixo erradicar, diguem-ne, del meu llenguatge. I el segon tema és que seguretat nacional és igual a l'ordre públic. És a dir, és la seguretat de l'Estat. Això és incompatible amb el que us estic dient de seguretat humana, que tindria més a veure, i això segurament el Pere ens ho podrà perfilar molt més del que jo estic fent, amb una defensa nacional no agressiva. Bé, què vol dir què? Què vol dir que una defensa nacional en la que qui participi i com es configuri sigui més dinàmic, sigui menys ociós, sigui més polivalent i que tingui a veure més amb forces armables que amb forces armades. És a dir, que si arriba el moment ja les armarem, però té moltes altres coses que fer que estan a les casernes i per tant aquí, si fes ja després quan perfili una mini proposta ja veuran que vaig per aquí. Política de defensa. Ara em queda 5 minuts? Menys i tot. Política de defensa. També sento parlar de política de defensa. Molt bé, és important, sí, n'hem de tenir una, sí. Però per defensar-nos de què? Per defensar-nos de qui? Per defensar-nos com? Per defensar-nos juntament amb qui? I per defensar-nos amb què? Aleshores, jo a vegades sento que hem de tenir un exèrcit perquè sigui preventiu. Preventiu de què? D'una guerra amb França, que és la quarta potència nuclear, i ens fotrà un forat que ens quedarà un trau més gros que el Volta-Roses. O amb Espanya, ens barallarem amb Espanya. Han vist l'arsenal que té Espanya, com per fer una guerra? Jo no sé, no tinc gaires ganes de fer una guerra a aquesta gent. Per tant, aviam, distingim entre les guerres ofensives, les guerres defensives, les guerres simètriques, les asimètriques, les ciberguerres, que no estan parlant ni aquí. No cal un exèrcit, cal una tropa de hackers. És a dir, els nostres fills ho farien millor, que són tots una banda de hackers aquests descuidis, doncs aquests són els que pensin en Rússia, pensin en Xina, pensin en els estats bàltics. És a dir, la ciberguerra és la guerra del futur. El dia que ens bloquegin la informàtica ens en futur. És que ens paralitzen, es couen d'allò. No cal que tiri una bomba a la central nuclear, la paralitzen igual. Bé, i per tant, amb això, molt ràpidament passem pel PIB, també sento parlar del PIB, també el Pere suposo que ens ho explicarà millor. Ens diuen, no, és que un exèrcit seria entre l'1 i el 2% del PIB, l'OTAN està dient el 2%. Espanya, per exemple, està pagant el 1%, la majoria de països paguen el 1% o menys, perquè aquí ningú paga.
Bueno, a veure, però és que l'1% del PIB espanyol són, el 2015 eren 10.000 milions d'euros. I llavors et diuen, no, però és que, saps què passa? Que Catalunya ja ho està pagant, això. Perquè resulta que nosaltres estem contribuint a l'estat espanyol amb els nostres impostos i, per tant, indirectament estem pagant aquest d'això. Com que tenim el 19,7% o el 20% aproximadament del PIB de l'Estat, doncs estaríem pagant uns 2.000 milions ja incorporats dintre, consolidats dintre del que paga Espanya. I si fóssim independents, doncs podríem dedicar aquests 2.000 milions a pagar a les Forces Armades, perquè com que ja els estem pagant ara, a veure, dues coses. Una, no és el mateix un que té 1.000 euros pagar-ne 10.000, que és el 1%, que un que té 1.000 euros pagar-ne 10, que és el 1% també, però el 1% del pobre li surt més car. I per tant, no estem parlant del mateix, no es pot fer aquest truco de numerets, perquè acabaríem pagant més. I segona, molt bé, i si hi ha 2.000 milions, i si ens estalviem i fem escoles, i si ens estalviem i fem hospitals. No és allò que, escolti, com que ja ho està pagant, seguim-ho pagant. No, com que ja ho estic pagant i m'ho puc estalviar, si m'ho puc estalviar, tira que te va, no? Bé, doncs això seria una mica, sense tenir en compte que això, a darrere d'això, com els deia abans, hi ha allò que Eisenhower, que no era, diguem-ne, d'esquerres precisament, ja ens va avisar del complex militar industrial, que ell afegia, i després li van treure en el discurs, militar industrial congressista. Escolti, en el discurs devia pensar que serà una debacle, però deia militar industrial congressista. I tenim una indústria convencional, que també vull perquè aquesta indústria convencional té molt interès en què fem un exèrcit. I té molt interès en què comprem moltes cosetes a molts intermediaris d'uns diners que no els quedaran aquí. Aleshores, bé, dit això, i acabo ja, si no aquí em pegarà una patada per sobre la taula, a veure, no tinc una proposta per fer-los allò clara, definida, però en tot cas sí que tinc elements que hauríem de preguntar-nos, perquè ja sabem què farà Espanya. Ja sabem, diu que no entrarem a l'Otan i que no sé què, i que ens tiraran els dimonis i que anirem a l'infern. Això ja ens ho dic sempre, per tant no és una novetat. Però abans de dir totes aquestes coses, hem preguntat als nostres veïns què faran ells. Hem anat a França, jo sí que ho he fet, de preguntar-li, escolta, i si som independents, què fareu? Saben quina va ser la resposta dels alts comandaments del Ministeri de Defensa francès? Fins que sigueu independents no ho acceptarem. Quan sigueu independents, real polític, i ho acceptarem. I heu de fer gasto a l'exèrcit, però si feu gasto militar, que sigui Airbus i que no sigui Boeing. Aquesta va ser la resposta, i jo els vaig dir, escolta, si en lloc de comprar A400, que és l'avió que té transport d'això, comprem una línia, comprem a Airbus, a Toulouse, els hi comprem una línia regular d'avions civils? La resposta, mentre feu gasto, entenen? És dir, el real polític va per aquí. Per tant, què volen que fem? Saben què ens diran que volen que fem? Que això no es converteixi en un pas de narcotraficants, terroristes, no sé què. Totes les coses que ells em van dir es podien resoldre amb policia i eren temes de seguretat. Seguretat interior i exterior, però en temes de seguretat no de defensa, perquè els importa un pito els 4 milions que nosaltres els hi puguem posar. A veure, en què ajudarem a la defensa a França? Que tenen una capacitat militar extraordinària. A més, el que els interessa és que si som independents això no es converteixi en un color. Aquesta és la base. D'altra banda, quan dius el 2%, molt bé, sí, però i la despesa inicial? Perquè abans de començar a pagar el manteniment has d'anar al súper a comprar els avions. I no són baratos, No són baratos. I per tant, hi ha una despesa inicial que no sé si la podríem mantenir, en el cas que volguéssim fer un exèrcit. Has de decidir què compres, i fas una despesa inicial que en aquests moments és impossible, i menys per lluitar contra terrorisme, narcotràfic, fronteres, contraband, etc., que és el que ens demanarien que féssim, i els segur que ens demanarien això. I l'altra cosa és dir, és que si no hi ha exèrcit no hi ha sobirania. Tampoc, perquè hi ha països que no tenen exèrcit i són plenament sobirans, com Islàndia, per exemple. Bé, per tant, jo aquí acabo. Jo penso que no cal tenir un exèrcit regular ni les forces armades regulars. Penso que sí que cal tenir un espai de defensa a l'interior de Catalunya, i la fórmula en què això es podria fer podria ser perfectament, bàsicament civil. I en el cas d'haver de fer alguna cosa que tingués característiques militars, escolti'm, a mi no m'agrada, però tenim la gendarmeria, la GNR, les carabinieri, que són forces que fan de policia i en cas de guerra ja s'activarien.
però en tot cas que farien una altra cosa. És dir, si algú ens exigís fer alguna cosa militar, ja li podem donar forma militar a alguna cosa, sense haver de per això tenir uns exèrcits propis. I jo paro aquí, moltes gràcies, perdona que m'he excedit, però és que tenia ganes de dir. Una espècie de Suïssa, com ara Suïssa. Suïssa és un altre model. Després la pregunta. Ja. Bé, no podré donar resposta a totes les expectatives que us he anat esmentant quan es referíeu a mi, perquè jo he preparat la intervenció respecte al títol de la conferència i després en el debat sí que podrem estendre'ns, però jo podria començar fent un preàmbul. Jo no sóc un utòpic, sóc un realista. Els utòpics són aquells que pretenen resoldre els conflictes mitjançant la utilització de la força armada. I així, al llarg de la història, hem vist com no hi ha manera d'aturar les guerres i continuem amb elles. Per tant, la meva posició... Els utòpics són aquests, els que pretenen resolució del conflicte mitjançant la utilització de la força i així continuem, amb 32 guerres a tot el món. Per tant, jo sóc realista. I realista què vol dir? Que crec que hi ha la possibilitat de transformar els conflictes a través de mitjans pacífics. És la primera qüestió. Segona qüestió. Hi ha una confusió clara, jo crec que l'Amadeu ja començarà a parlar-ne, una confusió clara entre què s'entén per defensa i què s'entén per seguretat, perquè són conceptes diferents, que poden tenir alguna concomitància, però que no són similars ni molt menys. I els propis estats creen aquesta confusió. I veiem com quan parlen de defensa, parlen de seguretat nacional, i ja ha fet aquest esment, i que se suposa que és per defensar el territori, les seves infraestructures i també a la seva població. Policies. Però sota aquesta denominació hi ha una altra qüestió que cal posar èmfasi, i jo li poso. Poso èmfasi sobretot en els temps actuals i des de l'aparició de la globalització, que no és tan recent, ja ve de més antic, i és que defensen els interessos de les grans corporacions, per tant, de les èlits que controlen també en bona part els estats, i per tant, aquesta seguretat nacional serveix perquè, d'alguna manera, aquestes grans corporacions que avui en dia controlen els interessos els seus propis interessos i que a través d'aquestes polítiques, no polítiques, sinó aquestes corporacions que necessiten d'una funció extractivista i que són els principals contribuïdors a que la situació en el món continua sent tan degradada, especialment per la petjada ecològica que té la seva part més visible del canvi climàtic i dels quals són responsables directes aquestes polítiques i quan necessiten de la utilització d'aquestes forces armades perquè algú es resisteix, les utilitzen. I múltiples exemples, Líbia, Afganistan, Iraq, són els paradigmàtics, com han anat allà a saquejar o continuen fent-ho en tants llocs de l'Amèrica Llatina, amb aquestes polítiques extractivistes, en les quals també contribueixen, evidentment, estic parlant de grans corporacions que també són espanyoles i catalanes, també. Feta aquesta primera qüestió, també hi ha un altre element que val la pena posar l'exemple, que és que aquest model de seguretat ha anat acompanyat d'un model més acadèmic que es parla de la securitització. I què vol dir això? Doncs que és una qüestió que també afecta a les persones en general i que fixeu-vos que en les enquestes surt que una de les qüestions que més preocupa la població és la seguretat referent a la violència física, la violència personal. I això porta a una major demanda constantment, això en sap bastant més l'Amadeu, a demanda més policia i a demanda una seguretat que vol dir securitització en el sentit de més policies al carrer. Però ignoren una altra qüestió,
que és la fundamental, que a darrere d'una seguretat de tipus personal, per evitar les violències físiques, hi ha unes altres violències que són igualment o més pernicioses que la pròpia personal, que és la violència estructural i la violència cultural, que són les que precisament no obliguen, són les que desemboquen en violències personals. I si no erradiquem aquestes violències, sempre tindrem les violències personals. Per tant, a l'Estat el que hauria de dedicar-se és a intentar eliminar aquestes violències o a pal·liar-les al màxim, perquè són les que de veritat faran que aquesta securitització no sigui necessària i que la gent se senti més lliure de violències. Ja ha fet menció l'Amadeu a la seguretat humana, un concepte sortit de Nacions Unides en 1994 a través de l'informe de desenvolupament humà, en el qual parlava no de les violències, no de la seguretat dels estats, ja he fet referència a ella, sinó de la seguretat de les persones. I la seguretat de les persones passa per estar lliures de temor. Però de quins temors? De tenir una sanitat, de tenir una educació, de tenir una llar, de tenir un mitjà ambiental sa, de tenir aquestes seguretats que són les que de veritat necessitem les persones. En canvi, els estats se'n preocupen menys. També se'n preocupen, però menys, i els hi preocupen les altres. Bé, aquest és el preàmbul que jo volia fer general. Jo he preparat ja la segona part respecte a la defensa. I la defensa d'on? De Catalunya. Perquè a mi em sembla que aquesta és una qüestió important per a tots aquells com vosaltres, tots aquells que estan preocupats per construir una república a Catalunya i un estat independent de l'estat espanyol i que també consideren que un estat, per ser estat, per inèrcia de tots els altres estats que existeixen en el món, ha de tenir unes forces armades que garanteixin aquesta independència. Aquest és un concepte absolutament fals, mentider, i ara l'argumentaré per què. A veure, en l'estat, en el món, hi ha uns 192, 195 estats, 194, per ser exactes, em sembla. Hi ha 32 que no tenen exèrcit. 32 estats en el món que no tenen exèrcit. Alguns són tan petits que, evidentment, els hi era impossible muntar un exèrcit. Per exemple, d'Andorra, Mónaco, Liechtenstein, les igual i tants altres. Però n'hi ha de mitjanes que també no en tenen. No té exèrcit Panamà, no té exèrcit Costa Rica, no té exèrcit Puerto Rico, no té exèrcit Islàndia, i altres, a més, opten per la neutralitat i si tenen exèrcit no estan en blocs militars. Per tant, és possible, després m'estendré més en aquest punt, que un estat, en la situació geopolítica que es viu avui en dia en el món, segle XXI, que pogués néixer sense exèrcit. I això què vol dir? Això vol dir que, en el cas de Catalunya, concretament, no cal tenir un exèrcit, perquè ja té uns cossos de seguretat que podrien, precisament, en cas de necessitat, en cas d'estat independent, preocupar-se dels seus aigües territorials i preocupar-se del seu espai aeri. Només cal que aquests cossos de seguretat siguin equipats amb els elements materials, amb 2, 3, 4 avions, amb un parell de vaixells costa de proximitat perquè controlin i vigilin aquell espai aeri, aquelles aigües territorials per no ser, diguem així, que arribi un vaixell contaminat i tinguin que aturar-lo. Perquè el que és perill d'un atac militar resulta pràcticament impossible. Perquè fixeu-vos com està geogràficament Catalunya. Està rodejada per Espanya, per França i per Itàlia. Qualsevol atac exterior que vingués cap a Catalunya abans hauria de passar per aquests territoris, el qual seria gairebé impossible si aquests estats ho impedirien. Tampoc resulta
absolutament absurd pensar que Catalunya ha de tenir un exèrcit per, diguem-ne, defensar-se d'aquests estats que acabo d'esmentar. Primer, perquè en la Unió Europea ja hem eliminat la possibilitat de que hi hagi una guerra entre estats. I suposo que Catalunya aspira a integrar-se en la Unió Europea. Bé, així ho han manifestat els grups polítics que, diguem així, estan per la independència. Bé, no tots, és veritat que no, és veritat, no tots. Però els majoritaris sí. Bé, dit això, perquè independitzar-se de l'estat espanyol obligatòriament ha de ser de forma amistosa, no serà de forma bèl·lica, perquè estaríem perduts. El potencial militar que té l'estat espanyol és tan superior al que pogués tenir, que no té Catalunya, o que pogués tenir en el futur, que ha de ser, diguem així, una independència pactada i, per tant, consensuada amb l'estat espanyol. Si no és així, serà impossible per la via unilateral. Serà impossible. Ha de ser la resolució de conflictes en l'àmbit de la pau sempre són a través de solucions multilaterals. I, per tant, amb l'estat espanyol i amb els estats que conformen la Unió Europea hauríem d'arribar a consensos sobre aquest procés cap a la construcció d'una república catalana. Per tant, Catalunya, en aquest àmbit de conflictes armats, pràcticament no necessitaria de tenir un exèrcit. A més, tenir un exèrcit es necessiten enormes recursos per construir-lo. Primer, parlant del 2% del PIB, que és el que reclama l'OTAN, els estats membres de l'OTAN, que arribin a tenir unes forces armades, diguem així, amb capacitat suficient per estar al costat dels Estats Units, que és la gran i primera potència a la qual estem adscrits, dins de l'OTAN, doncs Catalunya hauria de gastar el 2% del seu PIB, i 2% del seu PIB, ja ha estat esmentat, són 4.000 milions d'euros. Una despesa important, difícil d'assumir, però a més, la construcció d'aquest exèrcit voldria dir també instal·lacions, infraestructures i potser també, per no dependre dels estats exteriors, com han fet tots els estats nacionals militars, tenir una indústria militar pròpia, que no tenim i que hauríem de tenir, suposadament. O això ho han expressat alguns d'aquests estrategues que també la independència té en aquest àmbit. Per tant, també la construcció d'una indústria militar, el qual vol dir una despesa enorme. La construcció d'aquestes forces armades, l'adquisició de tot el material per a aquest exèrcit, que normalment el que s'acostuma a tenir en els estats és un 1 per 1.000 d'exèrcit respecte a la població. Un 1 per 1.000. Catalunya, 7 milions i mig, vol dir un exèrcit de 7.500 soldats. Posem la 10.000, m'és igual. Què faria un exèrcit català de 10.000 enfront d'un exèrcit espanyol de 120.000, d'un de 200.000 en França, d'un de 200 i pico de mil a Itàlia? Per tant, seria un absurd. Amb aquests estats hem de tenir una seguretat compartida i unes relacions amistoses que impedeixin que hi hagi confrontacions entre estats. I els que venen de més lluny, a part que no hi ha amenaces, no existeixen, ni l'estat espanyol té amenaces en el seu estratègia de defensa nacional, l'amenaça més important que té de totes les que esmenta és el terrorisme, i ja em direu què pot fer un exèrcit davant d'un atac terrorista com el que va tenir lloc a Barcelona fa 2 anys i a Cambrils. No va fer res, ni tampoc va fer el dels Estats Units davant de l'atac a les Torres Bessones, perquè gairebé es necessiten altres mitjans, agències d'informació, etc. Que això és evident que sí que necessitaria Catalunya. A més, hi ha més coses. Catalunya té una tradició de resolució de conflictes per altres mitjans. Ha dedicat un gran esforç al llarg de la seva història. Recordeu l'edat mitjana, el Pau i Treva. El Pau i Treva, l'edat mitjana, és un element. I n'hi ha hagut
posterior, per no dir que a Catalunya s'han creat una sèrie de centres de construcció de pau, sorgits la majoria d'aquest referèndum sobre l'OTAN, en què Catalunya va dir que no a l'OTAN, i que va haver-hi un gran moviment d'objecció de consciència i precisament a l'exèrcit, una de les grans, o potser la més gran victòria que s'ha fet a l'estat espanyol, de transformació social, en què més d'un milió de joves van fer objecció de consciència al servei militar obligatori i uns 25-30.000 es van declarar insumissos i molts d'ells van anar a la presó disposats per la seva desobediència a objectar a l'obligatorietat d'anar a l'exèrcit. Per tant, hi ha un poso, diguem així, de construcció de pau a Catalunya que hauria de fer possible que en el cas que arribem a ser una república independent catalana no tingués que necessitar un exèrcit, que no vol dir cossos de seguretat, parlo d'exèrcit. I, per tant, Catalunya podria contribuir en aquest àmbit a organismes internacionals que sí que són no militars i que estan per a la resolució de conflictes. Una és l'OSCE, l'Organització de Seguretat Comuna Europea, la qual no té exèrcit i està per resoldre els conflictes. També tenim la pròpia Unió Europea, que malgrat vol construir un exèrcit, podem dir que és un àmbit en el qual s'ha fet possible la no bel·ligerància entre els estats membres o les pròpies Nacions Unides i dels centres de resolució de conflictes que n'hi ha gairebé a tot arreu, a tot el món. Per tant, Catalunya podria fer una contribució en aquest àmbit. A més, ja ho he dit, l'aparició d'un nou estat no ha de ser imitant els estats westfalians, que també l'Amadeu va fer referència. Avui en dia, en el segle XXI, la geopolítica mundial ha canviat tant que ja no són necessaris exèrcits extensius. Vull dir, necessiten forces petites, polivalents, amb capacitat de desplaçar-se ràpidament per aquells, diguem així, conflictes que amenacen a la pau mundial, perquè com que vivim en un món globalitzat, qualsevol conflicte ens afecta i, per tant, si s'ha d'intervenir, tampoc cal intervenir per solucionar el conflicte militarment, sinó en el tema de la prevenció, i de la intervenció per la separació en el conflicte. I aquí Catalunya podria també contribuir perquè Catalunya no pot aspirar a ser una potència i per tant hauria d'agafar un altre camí, un camí precisament en aquest àmbit de la transformació i resolució dels conflictes per altres mitjans que no siguin en la utilització de la força armada. Qualsevol estat del món això podria fer-ho, però en canvi la majoria tots els estats del món actuen per inèrcia del passat, d'aquest passat westfalià, de tenir unes forces armades pròpies perquè existeixen, segons diuen, amenaces cap a la integritat nacional, quan és fals. Els estats, avui en dia gairebé no hi ha guerres entre estats. Tot allò també s'ha esmentat. Les guerres són internes. La majoria dels conflictes en el món són conflictes interns entre forces oposades que han agafat aquest camí, al meu entendre, equivocat, perquè hi ha altres camins per accedir, diguem, a la resolució dels conflictes, que no de la lluita armada. A mi sempre serveix d'exemple el de la Índia i el que Gandhi va aconseguir per alliberar-se de la dominació d'un imperi, del primer imperi que existia llavors, que era el britànic, i va fer-ho a través de la desobediència i la no cooperació amb la potència ocupant. Això també serveix per Catalunya. És el millor camí per aconseguir-ho, cosa que aquí no s'ha investigat ni fet, però bueno. Però investigat sí, però fet no. No s'ha atrevit algun alcalde, algun polític, però tots he vist com els polítics arribaven davant dels judicis i tots negaven que havien fet desobediència, quan l'havien fet. Això és evident, suposo, estem tots d'acord, això ho deixo pel davant.
Aquí ho deixo perquè ja he esmentat diverses coses. Algunes de les coses que he esmentat o que voldria i es podria aprofundir les he deixat allà en un parell de llibres que he portat, en els quals es desenvolupa amb més profunditat el concepte de seguretat humana, que he fet esment, i també els conceptes de la resolució de conflictes per altres mitjans que no siguin la utilització de la força. I ho deixo aquí i espero que puguem el debat poder aprofundir alguns dels temes que no he tocat, com els temes de la despesa militar, comerç d'armes, de l'estat espanyol i altres coses, i altres qüestions. Gràcies. Entre l'organització, la Tere, i el que hem parlat ells ara i una mica les idees que feia pel mig, volia plantejar-los unes primeres preguntes però que no tinguin resposta automàtica, sinó que obrin també el torn, un primer torn almenys d'intervencions. Algunes de les preguntes centrals del debat s'han anat responent en les intervencions, com si hi havia, quines opcions hi havia per treure el cap a nivell internacional en el món de la defensa, si només hi havia tenir exèrcit o bé signar o entrar a formar part de tractats internacionals, o cap de les dues. Igualment la torno a plantejar per si hi ha alguna ocurrència més concreta és oportú referir-s'hi. Una segona pregunta o qüestió que també seria interessant si teniu alguna cosa més a dir-hi és quins referents concrets lligam a la intervenció que a última hora s'ha fet des de la primera fila, que és l'exemple de Suïssa. Seria alguna cosa com Suïssa, el model de defensa o el model d'exèrcit o el model de forces armades, de seguretat que puguin tenir a Suïssa. Hi ha altres referències més o menys traslladables a Catalunya, parcials potser, però en algun altre aspecte al qual ens hi puguem fixar, malgrat que tots els països són diferents, totes les realitats geopolítiques són diferents i tot és diferent sempre, però alguna referència palpable, tangible que puguem tenir. Jo afegiria també una qüestió que sovint passa desapercebuda i em sembla que passa desapercebuda perquè tendim a parlar de seguretat i defensa sense tenir gaire coneixement ni de com s'aplica en el món, ni de com funciona internament, és a dir, com funcionen aquests aparells o aquestes potes de l'Estat que molt encertadament la Madeu crec que ens ha recordat que també tenen autonomia com a corporacions. Jo recordo haver estat a Turquia amb experts, diguéssim, a la universitat, experts acadèmics, però en tot cas que treballaven al Ministeri de Defensa i per tant experts en això que estaven molt preocupats l'any 2006, 2007, 2008, quan s'estava trencant els acords de pau, les negociacions de pau amb el PKK, perquè en realitat no era l'Estat qui ho estava decidint, no era el govern, no era un govern polític, no era Erdogan, sinó que l'exèrcit era tan gran, 1 milió de soldats, la tercera caixa d'estalvis del banc del país, un munt de propietats, no sé què, tants interessos que no podia ser que no hi hagués conflicte armat. No ho concebien, perquè els començaven a perdre, diguéssim, el pressupost, perdien, ja es parlava d'això que la banca es privatitzés i es subdividís i per tant perdien les seves prebendes. I això era tota la preocupació, perquè en realitat ells que eren nacionalistes turcs estan molt preocupats perquè no podien decidir sobre la pau en el seu país, en el seu propi país, i perquè hi havia uns interessos que sense dir-ho estaven forçant que s'activés. Per tant és important això, però també és important la sociologia de qui conforma finalment les tropes de peu. Perquè l'estat espanyol en aquest sentit té una casuística molt pròpia, que va molt vinculada a la seva història i molt vinculada al colonialisme, etc. Però qui forma part de les forces armades? Catalunya rarament ha hagut familiars a l'exèrcit, però els que venim d'Aragó tenim a la Guàrdia Civil, a l'exèrcit i en abundància, perquè l'altra cosa si no es diu ara, vull dir, tradicionalment és una terra on hi ha hagut molt, però jo en concret també en tinc força, de familiars a l'exèrcit, i ho desconeixem absolutament, qui seria a Catalunya la població que entraria a formar part d'un exèrcit, que s'allistaria en un exèrcit. Sí, i els vol donar armes. M'explico? Clar, perquè amb la Brimo i amb altres exemples, quina tipologia de gent. És un problema
No hi ha una tradició militar cívica o militar il·lustrada a Catalunya que ens porti a pensar que es conformarà un exèrcit que ningú posarà en dubte mai que tingui estratègia pròpia, no? No, això és el primer que posaríem en dubte, no donis armes a tota aquesta part, no? Aquest tipus de gent, quan dic tipus de gent no parlo necessàriament ni d'origen, ni de classe social, sinó un tipus de gent que se sent atret per les armes i també per prendre's la política per les armes, no? O per la força. I això no hauríem de... no sé si ho hem pensat alguna vegada. En tot cas, si no és en exèrcit i per tant en tropes, i no és en armes i en indústria armamentística, difícilment ara mateix conreable del no-res, no? En què hauria de destacar, què hauria de ser, perquè finalment, si no tenim res a oferir a la seguretat internacional, el que sí que tenim és poc poder internacional per fer-nos respectar ni que sigui per existir com a república, no? I perquè no siguem, diguéssim, abeurador d'altres i que no puguem ni tan sols fer respectar o respectar la sobirania en temes no necessàriament territorials, en milers d'altres temes, la nostra veu. Però, per tant, què tenim a oferir a un nivell molt més constructiu però interessant a la comunitat internacional a l'hora de garantir? I això crec que és una pregunta pertinent, no? En què hauria de destacar Catalunya per poder asseure's a la taula internacional en abstracte, no? On es parla d'aquests temes i dir nosaltres no tenim allò, no pensem gastar aquest... Però en canvi, podem destacar i hem desenvolupat els darrers anys al portar això que ens fa especials i que podem... Això especial, diguéssim, com ho portem nosaltres o que hi destaquem. I aquí sí que invertirem molt, no cal que invertiu vosaltres. Alguna mena de cosa així, no? I jo crec que aquestes serien algunes línies de les primeres preguntes per suggerir, si suggereixen alguna intervenció. Obrim algunes intervencions del públic i si n'hi ha moltes les tallem per fer una primera ronda de respostes. No, encara no hem respost. És si hi ha alguna intervenció més del públic abans de donar-los una altra vegada la paraula. Vull dir, suposo que algú dels dos hi farà referència, no? Si li fa una veu. No voleu... Bueno, jo el que tenia entès és que a Suïssa no és per dir una força per poder lluitar si et venen de fora, sinó una força per en un moment donat tothom poder ajudar en coses concretes, no a tirar armes, però per dir alguna cosa. Jo tinc entès que allà fan tothom, tots, em sembla que són homes i dones igualment, més homes però també homes i dones, que fan com uns serveis socials durant l'any. Un servei militar. Servei militar, però militar. Jo tenia entès que no tot era militar. Militar i assistencial. I assistencial també. I va sortir un 70% a favor de no abolir el servei militar. Això va pensar la ciutadania. Però el tenen, però no és per defensar els de fora, sinó per un moment donat, allò que fan dir les forces de l'exèrcit per inundacions, problemes d'aquests, poder agrupar aquesta gent. No tan sols per si t'embesteixen o per si tu atacar amb un altre. Jo tenia entès que era més així com una espècie de policia social, clar, fent servei militar, però és que quan feien aquí servei militar no anaven a la guerra tampoc, o almenys nosaltres no vam veure que anessin a la guerra, sinó més aviat com a forces d'aquí interior. Jo ho tinc entès, poder no m'ho van explicar bé, però jo interpretava que era això, i a part com de... Alguna més? Ja donem... Sí? S'ha molt, però jo crec que s'hauria de... Avui dia què és l'estat? Avui dia. Quina diferència hi ha entre l'estat decimonònic i l'estat actual? L'estat són tots, com diu la publicitat. Això és divisió, Després s'hauria de definir ben bé què és seguretat i què és defensa. Per mi,
no sé trobar la diferència entre una cosa i l'altra. Defensar-te s'està segur. Si tu tens capacitat de defensar-te, tens la sensació de seguretat. Si no tens la capacitat de defensar-te, no tens sensació de seguretat. Això és claríssim. Això ho fem des dels nens petits al col·legi. Llavors aquí apareix el que és l'ús de la força. Qui té l'ús de la força sobre qui s'ha d'exercir? O sobre què? Perquè hi entrarien també en temes psicològics, no? Però si el limitarem l'implica o no? Jo no entraré. Vale. Però una mica anar discernint o aclarint aquests conceptes. Aquí una pequeña apuntació. Per mi avui la seguretat és intel·ligència. I esmerçar recursos en la intel·ligència és prevenir els possibles conflictes que poden aparèixer. Per exemple, aquí podem aprendre molt dels israelites i de l'Unsat i tot això. Evidentment, no vull dir com a model, vull dir com a concepte. O els cubans, que diuen que és una de les intel·ligències. De qui? Dels cubans. Per intel·ligència militar. No de la intel·ligència militar, de la intel·ligència. Per mi la defensa i la seguretat està basada en la intel·ligència. Avui dia, no estem al 21. Ja sé que la veu. A veure, no és molt concreta. En una Catalunya independent tindríem que tindre la Brimo, els Mossos, la Brimo, pregunto. Val, doncs ara fem que torni a intervenir. Si algú té encara alguna intervenció que la pensi per un últim torn al final, o l'última... Val. Hi ha una cosa, per una banda el tema de defensa, no ho toco, el de Suïssa, donat el que m'ha dit, queda descartat per mi, pel fet que es basa en el voluntariat i quin voluntariat tindríem aquí, l'extrema dreta, la dreta, un tipus de gent. Per tant, no pregunto res o no aporto res sobre defensa. A mi m'ha interessat especialment el terme aquest de seguritització que ha fet servir l'amic. No recordo el nom. Llavors, el tema és que jo diria, i no sé, en tot cas ella em corregirà, però que reflexionant sobre el que he dit, les èlits són les que avui ens governen més que no pas els estats, és a dir, més que no pas els governs. Per tant, si són les èlits les que governen, com ho fan? Ho fan desenvolupant la por. Desenvolupant la por a la gent en general perquè no tingui capacitat de reacció. Amb la qual cosa, d'aquí he deduït que llavors augmentarien els cossos de seguretat per voluntat, en el fons, no tant de la població, que el que vol és no tenir por, sinó del control, dels qui cerquen el control, siguin èlits o siguin els estats subsidiaris de les èlits. Amb la qual cosa resulta que el que ens pertocaria és un canvi de mentalitat. Perquè com hem de fer per aconseguir que no hi hagi tanta por? I que, per tant, potser podem desobeir. Jo no he vist clara la situació que deia de no desobediència. Som tan obedients, hem après a ser tan i tan obedients, i Foucault ho explica molt bé en el, com es diu aquest llibre, Vigilar i Castigar, que diu les democràcies ja no necessiten castigar tant, perquè l'opressió ve donada d'una altra manera, i és a través de la por. Llavors, per mi, el quid de la qüestió, que em costa de desxifrar, però m'agradaria que m'hi ajudéssiu, seria
canviar la mentalitat a través de l'educació i de l'empoderament individual i col·lectiu, per tant, de la desobediència. Comença tu. Hi ha algú de l'organització aquí? Sí, no? Mireia, que ens portin les pizzas i els matalassos, que avui ens quedem aquí, Aviam, jo intentaré respondre en global i el més ràpid que pugui, però és que són tantes preguntes i tan pertinents totes que intentaré anar de pressa, però... A veure, pel que fa al tema que deia el Quim, sí, el tema del poder i de com i de què hauria de fer Catalunya en un entorn de seguretat interior i exterior i què pot aportar. Mira, el senyor ho parlava perfectament, el tema de la intel·ligència, la informació, el tema de la ciberguerra. Totes aquestes coses són coses que Catalunya podria ser pionera. I podria ser pionera en, per exemple, indústria no violenta i aplicada també a temes civils, com pot ser tota la indústria de la informàtica, tota la indústria vinculada a indústria punta. Perquè quan estem fent indústria militar clàssica, com per exemple l'Eurofighter, saben què fa Espanya? Assemblar les cues dels avions, perquè no els deixen tocar res més. La tecnologia ve d'Alemanya, les parts sensibles de l'avió les ensamblen a França, i Espanya, l'empresa CASA, ensambla les ales dels avions. Per fer això, és a dir, per tenir aquesta mà d'obra tan qualificada, no cal que fem indústria. En canvi, sí que podríem aportar tot el que és ciberseguretat, que no només té a veure amb la guerra, sinó amb la seguretat en general, tot el que és ciberseguretat, podríem fer una indústria de punta, també ens hauríem de deixar, perquè Alemanya no sé si voldria que féssim el mateix que fa ells. Però aquí podríem tenir una indústria puntera, podríem tenir mà d'obra, podríem tenir una qualitat de treball i dels treballadors bastant qualificada, i tindria que veure amb el tema de la intel·ligència i de la seguretat. I quan dic intel·ligència vull dir el maneig adequat de la informació, perquè d'informació n'hi ha molta. El problema és saber extreure la que necessites per l'objectiu que tu proposes, que això no ho fa tothom. Avui diu, no, és que és un tema d'intel·ligència. Intel·ligència i un plan de papers, no, això no és o de papers o de files, o de disquets. Això no és intel·ligència, la intel·ligència és extreure tota aquesta informació. Per tant, jo una mica per aquí aniria, penso que es podria aconseguir una indústria que tant seria bèl·lica com no bèl·lica, que seria puntera, que seria tecnològicament avançada i de mà d'obra qualificada. Això per una banda. Quan diem els interessos que hi ha darrere de cada una de les corporacions, mirin, la paraula clau, ja ho he dit moltes vegades en molts llocs, és professionalització. No tenim una policia professional i no tenim un exèrcit professional. I els hi posaré, i no només a Catalunya, sinó a tot Espanya, i els hi posaré un exemple. Oi que tothom coneix un metge, un enginyer, i et començarà per dir-te jo soc metge, cardiòleg, especialista en cardiologia nuclear i treballo al clínic. No començarà dient-te jo soc clínic. I en canvi la policia comença dient-te jo soc mosso, jo soc guàrdia civil. Això és començar per definir la corporació abans que la professió. Si volem professionals de debò, hem d'anar cap a una altra tendència, cap a la creació d'un model de professió policia, d'un model de professió exèrcit, que tingui una qualitat, i després ja veurem en quin hospital el posem, ja veurem en quin cos l'enquadrem. Tot el que no sigui això és corporativisme, i a més corporativisme que acaba sent autodefensiu, és a dir, que es tanca i acaba produint un sistema, un mecanisme de defensa. Això els italians als anys 50 en deien corpi separati, perquè eren cossos separats de la societat. Com més corporativista, més separat. I això influeix, per exemple, en el sindicalisme policial, influeix en tot aquest tipus de coses, que és un sindicalisme corporatiu. Per tant, aquí jo penso que hauríem de canviar el tema corporatiu. I d'altra banda, és un corporativisme mal entès, perquè no manen. És a dir, els exèrcits no manen. I els posaré un exemple. Estant a França, mirant com funcionava l'exèrcit de l'aire francès, resulta que els avions Rafale, que el Rafale és l'últim avió, més tecnologia punta, més no sé què, amb uns simuladors fantàstics de vol,
És a dir, el pilot veu passar Afganistan per sota la seva d'això. És a dir, que són simuladors que et simulen res. Em va dir, però no els podem tocar perquè no hi ha l'enginyer de l'empresa de sol que és el que fa els avions. És a dir, aquí qui mana no era l'exèrcit de l'aire, era l'empresa que no els deixa ni tocar els simuladors, no sigui que els hi espatllin. Són avions altament tecnologitzats i per tant en aquests moments la seguretat aèria francesa depèn de que hi hagi filtracions a aquella empresa. Depèn de que aquella empresa funcioni d'una manera o d'una altra. Depèn de com ven els seus avions aquí o a Aràbia Saudita, que ja saben que a França també els hi ven a Aràbia Saudita i no els hi ven el mateix avió. El tonejat és diferent, per entendre'ns. Doncs això és una mica, d'una banda corporatius i d'altra banda molt menys poder del que es pensen, perquè avui en dia és la indústria que té un poder, més que no pas els exèrcits. Pel que fa al tema de Suïssa, que deia vostè, miri, sí, hi ha molts estats que podríem comparar, i el Pere n'ha dit uns quants, jo crec que Suïssa, Islàndia, Finlàndia, que és un país que també té moltes coses a comparar, Irlanda, que és un altre país que per al seu concepte de neutralitat, però esclar, cada país és diferent. És a dir, a Suïssa, si no l'han invadit mai, no és pel seu exèrcit, és per les seves muntanyes. No surt a compte invadir Suïssa. No surt a compte invadir Suïssa. Finlàndia, en canvi, té un altre tipus d'exèrcit, però esclar, no està ni a l'altant, però és que té una frontera immensa amb Rússia. És que, esclar, cada país hem de mirar-ne les seves característiques. Jo soc molt poc procliu a comparar, i menys a comparar països, perquè és una comparació falsa. La comparació entre països no són comparables. Per això no em dóna temps d'explicar-los, algun dia si volen ja els explicaré, perquè uns països no es poden comparar. Però a més, i ja vaig acabant, això de què és un estat, doncs és una unitat de poder. Però ja no sabem exactament què és un estat, perquè com em va dir un general francès, amb una frase que ja s'està fent cèlebre, ja no hi ha enemics a les fronteres, però tampoc hi ha fronteres als enemics. I per tant, en aquest moment el concepte frontera, que era el que caracteritzava un estat, està començant a quedar ambigu. Què és una frontera en aquests moments? Doncs aquests temes, per exemple, és el que estan redefinint l'estat, que segueix existint, i segueix existint com a unitat de poder. Però és una unitat de poder que ja no està basada en aquells conceptes de tancament, frontera, no sé què, això és casa meva, si passes d'aquí, aquells jocs de nens, aquí poso la ratlla, si passes d'aquí... No, això ja no és ben bé així, per tant s'ha de redefinir l'estat i s'ha de redefinir la seguretat i la defensa. La seguretat, d'alguna manera, és un gaudi al que tenim drets, si fem servir el concepte que deia el Pere de seguretat humana. I la defensa, és molt important saber de què ens defensem. Perquè, escoltin, jo puc muntar un magnífic sistema de defensa contra els elefants, però és que aquí no tenim elefants, perquè vull defensar els elefants. Digui'm quin és el perill i mirarem quina és la defensa. Però és que, com deia el Pere també, no tenim els perills que diuen que tenim. Qui ens ha d'invadir? Mare de Déu, però si no hi ha, a part de França i Espanya, que ja ha explicat el Pere per què no hi ha cap país que pugui portar una guerra a un país estranger que no sigui fronterer. França, el que li va costar a França anar-se'n a Mali, a desplegar forces a Mali, és una cosa monstruosa. No podien tenir dos fronts oberts de guerra al mateix temps, per la despesa militar que això suposa. I el transport, la logística de transport. Qui vol que vingui a fer una guerra a Catalunya? De fora de les fronteres. Per tant, digui'm quina és l'amenaça i jo li diré quina és la defensa. Però no construïm defenses front a amenaces erga omnes i tot orbe, perquè després resulta que estem construint valles per a elefants a un país que no hi ha elefants. No vull defensar els elefants, m'entenen? Doncs això seria un altre tema. Vaig acabant. L'ús de la força, i aquí sí que ve lligat amb el tema de la seguritització de les elits, de les pors. A veure, el govern, és a dir, el govern de la seguretat es fa a través de la por, fonamentalment. No es fa a través de la violència. Quan s'utilitza la violència ja és tard. És a dir, quan s'ha d'utilitzar la violència ja no hi som a temps. És a través de la por que es governa. I per tant, la por el que intenta és mantenir el control de les poblacions. A l'últim Foucault, algú ha citat per aquí, Soleil Punir, Vigilar i Castigar, és millor els últims llibres de les seves conferències al Collège de France, quan ja va fer el gir cap a lo que és el biocontrol i quan va fer el gir cap a lo que és la governabilitat. Jo li recomano aquests llibres que li donaran de veure. No és que jo sigui especialment Foucaultià, però m'interessa molt i l'he llegit i és una persona que dona claus per aquest canvi del pas a la por.
no és seguretat-inseguretat, no és on-off. La por són dintells de seguretat. És a dir, el que es tracta, el poder el que intenta i el que fa és mantenir-los dintre d'uns límits que nosaltres acceptem aquesta seguretat. És a dir, a Chicago els seus límits de tolerància als morts per arma de foc és un i el nostre és un altre. Cada societat té els seus límits de seguretat. Amb accidents de tràfic, el mateix. Si tinguéssim per morts per arma o que tenim per accidents de tràfic seria intolerable. Cada cosa té els seus dintells. El que intenta el poder no és segur-insegur, sinó que ens mantinguem dintre d'uns àmbits, dintre d'uns dintells acceptables de seguretat per garantir l'obediència. És això el que estan d'alguna manera intentant. I és clar, i tanco ja definitivament, això va lligat amb la violència. L'ús de la violència no és ni més segur ni menys insegur. L'ús de la violència és un error des del punt de vista de la seguretat. Perquè si has d'arribar a l'ús de la violència vol dir que han fallat tots els mecanismes de contenció. I llavors aquesta violència no pot més que ser simètrica. És a dir, quan tu tens l'amenaça de l'ús de la força, és asimètric. Quan a tu tiren una llauna i tu li tires un poc de fum, és simètric. És igual que diguin que uns estan legitimats perquè no sé què i per tant no estan legitimats perquè no sé quantos. És pot contra pot. I per tant estem recorrent a una violència simètrica que a més a més no tenim calculada, no sabem quin tipus de violència estem enfrontant. Responem amb el mateix, que és la brimo, a diferents tipus de violència. A una violència que suposa a l'Estat, que suposa no sé què, a una violència que el que té és senzillament que està molt cabrejada perquè no la volen. És a dir, jo m'enfronto a l'Estat. L'altre és jo tiro pedres perquè tu em vols i jo m'hi torno així. L'altre és jo m'ho passo pipa. Com em va dir una vegada un policia a les primeres festes de Gràcia que va haver al d'Aldarulls, em va dir que tinc la sensació de ser part de la festa. I vaig dir, exactament, xato, és el que ets, part de la festa. Per què? Perquè aquella violència no era reivindicativa de res, era violència lúdica, si volen dir-ho així. Són tipus de violència molt diferents. Si a tot tipus de violència diferent li oposem la mateixa brimo, no anem bé. Però no anem bé ni per tipus de violència, ni per la, deixi-m'ho dir així, la pobra brimo, que només té un instrument per fer front a una cosa que té moltes casuístiques davant. I per tant, queda com els dolents de la pel·lícula, perquè és que quan intervenen ja és tard. Aleshores, aquest és el problema que tenia, perdoni que m'he tornat a estendre, però és que el que pregunten és tan dilatat. Sí, molt dilatat. I hem intentat fer una distinció entre seguretat i defensa, segurament no ha quedat clar, jo m'hauria de repetir. Hi ha gent, ja he dit, els estats entenen, assimilen, encara que no són conceptes iguals, seguretat que defensa, i parlen de seguretat nacional i consideren que aquesta necessita de defensa armada. Jo em referia a defensa armada, perquè també des del punt de vista de la seguretat cal contemplar la defensa. Clar, ningú li nega el dret a defensar-se a ningú davant d'una agressió, i tampoc a un estat. El que passa és que no té per què respondre amb violència armada, poden respondre d'altres maneres. Però ho hem intentat, fer la diferenciació, que han renunciat a la defensa armada i cadascú podrà ser criticable, podrà ser no ideal, que Panamà o Puerto Rico, ja que les esmentades, hagin fet un pacte amb els Estats Units perquè els defensi, però de moment no tenen exèrcit i s'estalvien un munt de diners. Algú dirà, bueno, Catalunya no s'apoyarà a Espanya perquè si ens hem separat d'ells no és perquè ells ens defensin. Jo pregunto i contesto el que ja he dit. Si Catalunya aspira algun dia a ser un estat independent serà de forma amistosa amb l'estat espanyol. I això ho rubrico. I per tant, per què no podia Catalunya renunciar a tenir un exèrcit i fer pactes amb França, Itàlia, per què no també amb Espanya? Per què no? Casos n'hi ha. S'ha esmentat Finlàndia. Finlàndia, com que té una immensa frontera amb Rússia i a més ha estat invadida en numeroses ocasions per Rússia,
va renunciar a tenir exèrcit perquè davant de la potència militar de la Unió Soviètica perquè no podria defensar-se militarment. Per tant, va establir unes relacions i això serveix per tots aquests petits estats que jo he esmentat. Tots aquests petits estats que hi ha en el món han pogut sobreviure i no ser engollits per les potències que tenien al costat perquè han ideat propostes de, diguem així, de seguretat compartida o diplomàcia preventiva. Amb aquests estats, Andorra li dona el Principat al president de França, i és el seu copríncep, i el copríncep francès està molt content, però Andorra és independent. A algú això no li agradarà per respecte a Catalunya. No, nosaltres per què li hem de donar un coprincipat a un estat estranger? Bé, el fet és que han sabut mantenir cada un amb les seves característiques pròpies estats petits, independents, i no ens han engullit com la gran majoria d'estats que han estat engollits per les grans potències. Per tant, són referents. He dit Islàndia, hi ha Costa Rica, no tenen exèrcit, però Islàndia, és veritat, té un tractat amb l'OTAN, que en cas que algun dia tingui un conflicte, l'OTAN el defensarà. Alguns, que som anti-OTAN, no ens agrada, però ells ho han decidit i han renunciat a tenir exèrcit i s'han estalviat un munt de diners. A més, Islàndia, un país tan petit, amb tan pocs habitants, quin exèrcit podria defensar-lo davant d'una invasió exterior? És millor establir unes relacions com ara seguretat compartida, he fet esment, seguretat compartida, diplomàcia molt ben repartida amb els estats coalindants, declarar-se neutrals, neutralitat, relacions exteriors molt fluides, participar activament en els organismes multilaterals, activament, ser allà un element potent i treballant, ja ho he dit, en aquells organismes que no són de tipus militar i que poden ajudar a la transformació i la resolució dels conflictes per la via no armada, sense força militar. Per això és el meu discurs d'avui. Suïssa ja li han contestat, sí, té exèrcit, no té exèrcit, però sí que els seus joves tenen que estar, no recordo els anys, però 20 anys, cada any anant 3 mesos a fer exercicis militars per entrenar-se en el cas d'alguna invasió. Tampoc ens serveix l'exemple d'Israel. Suposo que tots sabeu que Israel és un dels països més militaristes del món, on els joves tenen que fer 3 anys i mig de servei militar obligatori. Joves, nois i noies. I que dormen... Les noies un any menys, no? Això, 2. I que dormen en el Fuixell. Si algú ha anat a Israel, entrareu en una discoteca i veureu els nois amb els fusells dins de la discoteca. Van a discoteca amb armes, amb el cotó i les jaquetes. Per tant, no és un país ideal per posar-lo com a bon exemple de la seguretat, perquè la seva seguretat només està basada en el fet militar. Només. No. Disculpa, ja ho sé que no. Parlava d'Israel des del punt de vista de la intel·ligència. Sí, ja s'ha respost i jo estic d'acord amb el que ha dit l'Amadeu respecte a la intel·ligència. Intel·ligència artificial, sobretot aquest, és un dels àmbits més potents que avui en dia hem de treballar precisament per al tema de la seguretat. Perquè avui és més preocupant una guerra cibernètica que una guerra convencional. Perquè imagino, Catalunya ja ha rebut diversos atacs. La Universitat Autònoma de Catalunya ha estat un mes tancada perquè va rebre un atac. I diversos organismes de la Generalitat de Catalunya han rebut atacs cibernètics. Per tant, en aquest àmbit és més important la seguretat en aquest àmbit que no la seguretat armada. Perquè ja li dic quins països, quines amenaces té Catalunya. Si algú dels presents me sap esmentar alguna, totes tindran que veure amb seguretat i necessitarem cossos de seguretat, que no és el mateix que exèrcit. Ja veiem, per exemple, poso un exemple. He vist, ja esteu veient, que l'exèrcit espanyol, com que no sap què fer, ara té una unitat militar d'emergències. O sigui, estan fent de bombers
netejant de neu, anant a netejar les cendres a la illa de la Palma, perquè no és aquesta la seva funció, no és aquesta per la qual han estat educats i formats. Han estat formats per fer la guerra, utilitzar la força armada, però en canvi, com que no sabem en què utilitzar l'estat espanyol 120.000 soldats, doncs ara en tenim uns 2.000 que els dediquem a això i així a més es renta la cara davant de la població espanyola perquè tingui una bona, diguem així, publicitat. Quants soldats envia l'estat espanyol a l'exterior en missions suposadament de pau? No més de 3.000, no més de 3.000, 2.700 en aquest moment. Per tant, per què l'estat espanyol necessita un exèrcit de 100.000 soldats? Per què? Perquè existeix un complex militar industrial al darrere. I aquest complex militar que conforma sobretot les indústries militars, que són les que més guanys obtenen de l'existència d'un exèrcit, perquè són les que se'ls compren les armes. I per tant, allà els interessos corporatius dels seus accionistes, principals directius i dels treballadors. També vull dir-ho, perquè els treballadors els veiem sortir a manifestar-se tant en Navantia, l'antiga Alazán, com en Airbus aquests dies, perquè lluiten pel seu lloc de treball, legítim, el qual és legítim, però volen continuar fabricant armes. Armes que comprarà l'estat espanyol i que després no farà servir mai. Aquestes armes després seran destruïdes al cap de, igual que una rentadora que sí que s'ha fet servir, al cap de X anys les ha substituït per una altra, aquestes armes que no han entrat mai en combat ni entraran, seran destruïdes només per aquest concepte de la seguretat. Concepte de seguretat com que hem d'estar armats perquè estem a l'OTAN, som co-líders, subalterns de l'OTAN a través dels Estats Units, hem de tenir uns equipaments militars d'una potència sobredimensionada per després no utilitzar-los mai. Això és el que aspireu per Catalunya, els que volen un exèrcit. Que llavors està subjugat a aquestes fusionants com l'OTAN. L'OTAN, el zanahorio aquest, depèn del voice de la pradera dels Estats Units, va ser el que va dir que l'OTAN tindria que invertir el 2%. Sí. I llavors la Cospedal va dir, doncs duplicarem en 7 anys, no sé si això passa el 2015, el pressupost. I no sé si anem a l'1,7 o alguna cosa així. Jo, per acabar, per tant, repeteixo, invertir en seguretat humana. Ja ho han dit aquí aquesta senyora. Educació. Això és el que dona empoderament a la població. Empoderar-nos de que som capaços de poder conviure de forma no violenta, però tan pacífica i sense aspiracions, perquè Catalunya tampoc pot aspirar a ser una gran potència, com tampoc Espanya ho és una gran potència. I per això només és subalterna de les grans potències de l'estat espanyol. I també podria optar per abandonar en bona part aquesta força potentíssima que té, que no li serveix per res, perquè ja ho he explicat. Val la pena llegir-se el document d'estratègia de seguretat nacional, el de seguretat nacional, i també el militar, l'estratègia militar del Ministeri de Defensa. I llegeixes totes les coses que n'hi ha i que parlen, i estan parlant de conflictes que poden venir de la immigració, del crim organitzat, però tots aquests elements no necessiten una resposta de tipus militar, sí de seguretat, tal com hem dit, de seguretat. Però, per tant, no necessitem una defensa armada, ni per Catalunya ni per Espanya. Per què? Al segle XXI hi ha, mireu, quan es va acabar la Guerra Freda, en el món hi havia 29 milions de soldats. En aquest moment ja n'hi ha 19.000. Per tant, 10 milions menys de militars que hi ha en el món. Perquè és lògic que, com que no hi ha guerres entre estats, els estats estan diminuïts. Les grans potències ho fan? No, molt poc. Molt poc, és veritat. Però aquests aspiren al control i dominació del planeta i de les seves vies marítimes, per on transcorren tots els recursos que necessiten per desenvolupar aquesta economia creixent que ens porta al desastre
que no hem parlat avui, que és la principal amenaça a la qual hauríem de fer front, també Catalunya. La principal amenaça per la pau mundial no és una altra que el canvi climàtic, perquè això està amenaçant la supervivència humana, perquè les pròpies Nacions Unides ens està dient, el panel de científics està dient com continuem escalfant el planeta, hi ha un compromís per 2030 que no creixi l'escalfament més enllà del 2%, i aquest panel de científics està dient que tal el ritme que està creixent superarem el 2%, doncs que la població mundial pot disminuir en mils de milions de persones, en mils de milions, i això també ens tocarà a nosaltres, també es desertitzarà Catalunya. Per tant, hem d'invertir en altres àmbits. M'he estat massa. He anat per les branques. He anat per les branques. Amb més raó hem d'optar per altres camins que tenen a veure més amb la seguretat de les persones no basades en la força militar. Sí amb la seguretat, però en una seguretat que no ens porti a la securitització, perquè els exemples que ens donen és que molta gent està reclamant quan Catalunya, i en sap més el Amadeu, Barcelona, Catalunya, Europa, són països segurs. Aquí hi ha molt poca violència al costat del que està passant en Llatinoamèrica o el que passa en Àfrica subsahariana i en alguns països d'Àsia. Per tant, quina és aquesta por que ens porta a una securitització inútil? Per què necessitem? No he parlat de la Brimó perquè no em tocava. Deixo aquí. Perquè no m'ha quedat clar. Tenim una gent que surt a manifestar-se, que li trenquen la cara, que el posen a la presó, que tenim 4.000 persones a punt de ser sentenciades per alguna cosa, digues, entre cometes, que no sabem encara, i surt cada vegada, sortim a manifestar-se i sempre hi ha uns enlaire o testicles enlaire. Llavors jo pregunto si en una Catalunya independent tindríem que tindre una Brimó, perquè no sé com definir-la, o uns càrrecs, o m'és igual, els que siguin. Però aquesta gent, si jo surto a manifestar-me per una cosa, ara sortirem a l'escola, però quan sortim per una altra cosa, a la Via i a la Lletana passen coses, al Pinaona passen coses. Per tant, jo torno a preguntar, Catalunya independent, necessitaríem aquestes històries que no li dic militar, però que no sé, que no sé. Per tant, jo el que pregunto és això. En una Catalunya independent, què faríem amb aquesta gent? Estem acabant, no sé si algú vol fer un altre comentari i llavors respondre a algú dels dos molt breument per tancar ja. Algun altre comentari últim? Si és breu, una intervenció més, alguna més, si no hi ha... Sí, també? Una breu i una breu, ja està. Vull respondre una mica al que sempre hi ha algú. Una Brimo la tenim perquè la Brimo forma part de l'estat espanyol. Els Mossos d'Esquadra són els cossos de seguretat de l'estat espanyol. Fiquem-nos al cap. I l'estat espanyol és un estat que des de fa molts segles està construït per defensar-se de l'enemic interior. No de l'enemic exterior. L'enemic exterior, o avui dia, no té cap sentit. L'estat espanyol se defensa de l'enemic. I per què? Per què el 1 d'octubre ens envien 6.000 guàrdies civils i no sé quants policies nacionals? Perquè nosaltres som l'enemic interior. I s'ha de reprimir. I mentre no tinguem clar això, anirem donant bandassos damunt a un altre. Això per una banda. I per una altra banda, jo continuo dient, per a mi avui, i la cultura Catalunya independent no necessitarà un arro, o la Arro o la Brimo, no serà la Brimo i la Arro de l'estat espanyol, serà la Emirismo i la Arro de l'estat català. Llavors ja no vindrà, de nosaltres ja no serem l'enemic. O per almenys una
una part de la població que els treballa. Perquè després el concepte d'estat, si agafem el concepte d'estat marxista, l'estat és l'element de domini d'una classe per una altra.